I encara Bigues i Riells del Fa, i aquest divendres s'asfaltarà l'encreuament entre l'avinguda Prat de la Riba i l'avinguda Catalunya. Les tasques començaran a 9:45 del matí i s'allargaran tot el dia. Aquest fet afectarà el trànsit, però no hi haurà cap tall perquè s'habilitarà un pas alternatiu de vehicles. Amb l'asfalt es culminarà unes obres que la Diputació de Barcelona ha fet al municipi per millorar la seguretat en aquest encreuament a tocar del centre d'atenció primària.